Aquesta exposició ens ve d'un context històric, vale? Ve de l'època de la Segona Guerra Mundial, i tenim aquí els 8 llibres triats, que van ser triats amb aquesta exposició que es va fer, com els millors d'aquesta època. Aquesta exposició està basada en la primera exposició universal de llibres infantils i juvenils que es va fer durant tota la nostra història, que va ser després de la Segona Guerra Mundial. La responsable de l'exposició va ser la Gela Lehmann, que era una senyora que va marxar exiliada de l'Alemanya nazi i es va anar a refugiar i va estar exiliada durant tota la Segona Guerra Mundial als Estats Units. Després va ser una de les triades per refer Alemanya, un cop es havia acabat la guerra, que estava tot devastat. Ella va entendre que, a part d'alimentar els nens i a part d'enviar ajuda militar per reconstruir la zona, s'havien de reconstruir les ments d'aquells nens. Molts d'ells nascuts durant la guerra i, per tant, que no havien accedit mai a cap tipus de llibre infantil durant tota la seva llarga infància que havien passat durant la guerra. Llavors, el que tenim aquí és una tria d'aquesta exposició universal, que va ser molt gran, de llibres infantils i juvenils, i que va donar origen a un organisme que encara ara és el més important de literatura infantil i juvenil, que es diu IBI Internacional. Ella, aquesta dona, va ser la fundadora. I aquí hi ha un recull, una tria dels 8 llibres que van ser els preferits, triats, per nens que tenien en aquell moment des de 6 fins a 12 anys, ara fa tots els anys des de que es va acabar la Guerra Mundial, o sigui, dels nens de fa 80 anys. Són obres que són clàssics de la literatura universal, infantil i juvenil, i anem des del més antic, que és Els viatges de Gulliver, fins al més modern, que és la Pipi, que es va editar l'any just que va acabar la Segona Guerra Mundial. Entremig passem per contes clàssics com El soldadet de plom, de l'Andersen, L'estrubal Peter, que és un llibre dels únics en el món que té museu propi, conegudíssim a Alemanya, la nostra Heidi, en Pinocho, en Babar, La caseta per part dels Estats Units, en Ferdinando el Toro, aquest tipus de llibres. Aquesta exposició està muntada de manera que faci honor a com es titula. Es titula Un refugi de llibres. Cada un d'aquests plafons que veiem en realitat està posat en una cabaneta perquè això sigui com un llibre de caps per avall, o sigui un refugi d'imaginació dintre del que era el context de la Guerra Mundial.